L'hotel Solana del Ter, a Ripoll, compta amb una plantilla de 18 treballadors. La totalitat se'n va veure afectada per un ERTO quan les restriccions van obligar a tancar-hi l'activitat. Actualment, l'hotel té un 20% de la plantilla treballant a temps complet, un 70% treballant a mitja jornada i un 10% que encara no s'ha reincorporat a la feina. Ara, amb l'arribada de l'estiu i l'aixecament d'algunes restriccions, la gerència veu probable revertir els ERTO que encara afecten a la majoria de treballadors, si bé no es pot comptar amb reserves a massa llarg termini. Ja estem contents. El fet de poder treballar fins a les 11 ens fa que necessitem cobrir més hores per donar servei als clients. Però, esclar, no és suficient com per treure la totalitat de la plantilla encara. Tothom va a última hora i les coses no es planifiquen com en temps enrere. L'any passat es va poder treballar una mica a l'estiu, doncs pensem que com a mínim aquest any farem el mateix i llavors podrem treure la totalitat de la plantilla de l'ERTO. Tot i que les baixes d'expedients de regulació temporal d'ocupació no són consultables, hi ha indicadors que permeten intuir-ne la tendència. Al costat de les dades d'atur registrat, que ha baixat en mig centenar de persones des del gener al Ripollès, es troba el nombre de demandants d'ocupació que ja compten amb una feina. Es pot tractar de persones que esperen tenir una feina millor o persones que es troben afectades per un ERTO. Aquests han baixat en prop d'un centenar des del gener, de 2.142 a 2.051 persones. Podem observar, es pot intuir, doncs que hi ha diferents empreses, sobretot sector hoteler i restauració, que en mica van aixecant, diguéssim, els expedients que tenen d'ERTO i van incorporant doncs, aquestes persones que estaven en aquesta situació doncs, un altre cop al mercat de treball. No? Pel que fa al nombre d'ERTO donats d'alta, del gener al març van ser 41 a la comarca. Del total de 131 treballadors afectats, 88 pertanyien al sector de l'hostaleria, 23 al comerç i 11 a la indústria. El passat mes d'abril, però, només se'n van tramitar 4. 3, sí que és cert, en el sector de l'hostaleria i de restauració i un altre en un altre sector. Això també es va veient una tendència a la disminució. A cop de vacuna i d'aixecament de les restriccions, les plantilles de l'hostaleria es van normalitzant al Ripollès per donar servei als visitants que s'esperen a l'estiu.